gràcies, eh, senyor director. En fi, eh, jo crec que no em mereixo moltes de les paraules que he dit, però en qualsevol cas, doncs, eh, jo també vaig tenir una experiència molt interessant doncs, quan vam coincidir als dos costats diferents de la taula, doncs, negociant, barallant-nos, diguéssim, amablement eh, per aconseguir doncs, un ensenyament millor. I bé, he de dir que per mi avui és una gran satisfacció doncs, poder participar en aquest cicle de conferències, cosa que agraeixo molt, que haver estat convidat en aquest cicle de conferències. I el que faré doncs, bé, serà parlar de la psicopatia, de les personalitats psicopàtiques, eh, una mica doncs, intentant anar doncs, una mica més enllà, eh? és a dir, no tan sols eh, veient el que fins ara una mica doncs, se sap, sinó que intentant doncs, fer una mica de prospectiva i veure una mica com i cap on haurien d'anar els trets eh, en el futur. Mm, bé, jo parlaré en primer lloc, doncs, eh, òbviament, del concepte de psicopatia, per saber tots de què estem parlant, eh? després el que faré serà una revisió breu de quin han estat les aportacions més importants del Psychopathy Checklist, que és l'instrument de referència per, per excel·lència, no? publicat ja fa uns 20 anys, no? i quines són les aportacions que ens ha donat fins ara aquest instrument però també després passaré doncs, a veure quines són les crítiques o les limitacions que ens ha portat doncs, la utilització d'aquesta visió, d'aquesta conceptuació concreta de la psicopatia, doncs, representada pel Psychopathy Checklist. No? Eh, després, eh, presentaré breument doncs, un, un nou model integrador, un model doncs, que intenta d'alguna doncs, manera eh, recollir i integrar eh, totes les visions del constructe, eh, i que al mateix temps doncs, permet doncs, posar a prova hipòtesis, etc. I després donaré unes molt breus pinzellades respecte a les derivacions legals que té o que pot tenir, no tant ara sinó en un futur no més allunyà, però que potser tindrà doncs, la recerca neurobiològica en psicopatia a mesura que anem sabent coses sobre les característiques neurobiològiques dels individus que tenen aquest trastorn. Res, finalment farem unes breus conclusions. Bé, anem al primer punt, al concepte. Eh, bé, eh, jo crec que aquí doncs, segurament tots els que estan aquí, tots els presents en aquesta sala, doncs saben que quan parlem de psicopatia doncs ens referim a una síndrome patològica, a un trastorn de la personalitat, no? que es caracteritzaria doncs, per eh, una desviació social notable, diguéssim, remarcable, però que s'acompanyaria en el mateix individu d'unes unes determinades característiques emocionals, interpersonals, no? que farien que tot plegat doncs, parlant d'unes personalitats molt específiques que d'alguna manera doncs, provoquen malestar en el seu entorn que eh, a causa del seu conflicte, de la seva conflictivitat i de les seves característiques eh, caracterials. No? Hem de dir que la psicopatia és el primer trastorn de la personalitat que va despertar l'interès de la psiquiatria. I, de fet, doncs, des de l'any 1808, quan Pinel doncs, va començar a parlar de la Manissa de Lir, doncs, seria eh, el primer antecedent d'un autor que es preocupa Eh, per intentar doncs, eh, descriure, conceptuar doncs, aquesta possible entitat clínica que anomenem psicopatia. No? Bé, han passat 200 anys, i, i la veritat és que encara no hem tancat el cercle. La veritat és que encara hi ha diferents maneres d'entendre què és la psicopatia, però sí que eh, actualment jo diria que hi ha un força consens sobre la utilitat d'un constructe, d'un constructe clínic per descriure aquests individus jo diria que actualment doncs, hi hauria poques persones que estiguin treballant en aquesta àrea doncs, que estarien en contra de l'existència d'un constructe d'aquestes característiques i si ens fixem doncs, en algunes afirmacions eh, fetes recentment, doncs veiem doncs, que aquest interès i aquest consens doncs, és més vigent que mai. No? Per exemple, Monaghan eh, doncs, eh, diu que és el concepte forense més important de l'inici del segle XXI, doncs, eh, Harris, eh, Skilling Rice diuen que és el constructe psicològic més important per a les polítiques de justícia criminal, etc etc. Bé, eh, no hem de dir també, o crec que és important remarcar, que eh, encara existeixen controvèrsies enceses. Aquells que, de vostès que coneguin el tema doncs sabran que hi ha controvèrsies eh, sobre l'abast, eh, sobre la definició i sobre les formes d'avaluar aquest constructe. perquè que és un tema viu, és un tema candent, és un tema en el qual doncs, hi ha debat, hi ha polèmica, hi ha discussions eh, fortes, eh, fins i tot algunes que quasi ben arribat a l'àmbit legal entre alguns autors. No? I també he de dir que l'estudi de la personalitat psicopàtica, de les personalitats psicopàtiques, eh, té una doble finalitat. Òbviament, doncs, eh, aprofundir en, en les característiques d'aquestes persones, però també és, un, és una manera d'aproximar-nos a un altre tema, a uns altres temes. És la manera d'aproximar-nos a l'estudi dels processos bàsics efectius, cosa que es diguéssim està alterada en part en, en aquests individus i també els processos del control conductual, és a dir, la recerca en psicopatia no tan sols ens serveix per eh, saber com són eh, aquestes persones, sinó que ens, també ens serveix per aprofundir sobre les bases emocionals dels processos de socialització, és a dir, què és el que fan les persones normals doncs, que no acabin sent psicòpates, per entendre'ns, o eh, les bases del control de la conducta i també és a dir què és el que fan la majoria de gent que no acabin tenint problemes de control de conducta. Òbviament també la recerca en psicopatia té un impacte important eh, en la societat eh, no cal dir doncs, pel mal eh, que aquestes persones doncs, causen o poden causar eh, amb les seves conductes. Bé, passem al segon punt. El segon punt eh, fa referència doncs, al, al Psychopathy Checklist Revised, l'escala d'avaluació de la psicopatia de, de Hare. Eh, aquest és un instrument eh, publicat a l'any 91, o sigui, ara ja fa doncs, eh, 21 anys, per un autor canadenc que és Robert Hare, Bob Hare, i eh, és un instrument que ha marcat un avanç junt després en la recerca en psicopatia. És un instrument que a partir de la seva publicació ha disparat la recerca en aquest camp de manera exponencial és un instrument que ha possibilitat tenir una mètrica comuna per avaluar aquest trastorn, perquè ha estat acceptat de manera bastant generalitzada per la major part d'investigadors i, de, i de professionals en l'àmbit de, de la, del, del món de presons i del món forense. No? Per tant, és un instrument molt important. És un instrument molt important. Eh, que a més a més doncs, s'ha utilitzat, s'està utilitzant com a criteri, com a, diguéssim, com a patró eh, per validar altres instruments d'avaluació. Eh? És a dir, s'ha convertit en la referència diguéssim, ineludible quan parlem de psicopatia i de la seva avaluació. No? Bé, ara el que farem serà fer una breu revisió de, que què ens ha portat fins ara aquest instrument eh? i la psicopatia diguéssim vista des d'aquesta òptica, des de l'òptica que dibuixa el Psychopathy Checklist, la PCL. No? però després jo també doncs, eh, faré crítica a tot això, és a dir, també plantejaré els punts foscos, les, les limitacions, eh, els punts febles d'aquesta aproximació. Bé, primer de tot eh, hem de dir que quan parlem de psicopatia estem parlant d'un constructe inicialment unitari, unifactorial, és a dir, quan Bob Herr va, va, construir el, el, el PCL el que pretenia era desenvolupar un, un conjunt de de criteris diagnòstics eh, que, ens, que ens descrivissin un constructe unitari, eh, però que amb el temps ens ha anat mostrant que té una estructura no tan unitària. No? Amb el temps, doncs, estudis a països molt diferents, en entorns culturals molt diferents, ens han mostrat doncs, que té una estructura de dos factors claríssims, un primer factor que és interpersonal i afectiu, els aspectes interpersonals i afectius de la psicopatia, i un segon factor que eh, cobreix els aspectes de desviació social, tots els aspectes més de eh, conducta eh, antisocial o conducta desviada. No? Però a més a més, estudis més recents i a ja l'última dècada han posat en evidència que no tan sols tenim dos factors, sinó que fins i tot podem desglosar aquest constructe que avalua el PSL en quatre facetes. Una faceta interpersonal, o sigui que fa referència als aspectes estrictament interpersonals, una altra faceta afectiva, que fa referència doncs, als aspectes doncs, de l'expressió de les emocions, la peculiaritat en la, en la vida emocional d'aquests individus, un tercer aspecte que fa referència a l'estil de vida i en aquest cas, doncs, estil de vida amb conductes externalitzants, eh, per entendre'ns, doncs, impulsivitat, eh, búsqueda busca de, de sensacions, eh, eh, absència de metes realistes i responsabilitat, i finalment, doncs, tot un component d'aspectes eh, antisocials doncs, relacionats amb una tendència a les conductes antisocials i, en alguns casos, també delictives. No? Quan parlem de la faceta interpersonal, doncs, eh, no hem d'oblidar doncs, els aspectes doncs, de la facilitat de paraula i l'atractiu superficial, del sentit desmesurat de l'autovàlua, de la mentida patològica i de la eh, tendència a l'estafa i la capacitat de manipulació. Aquests serien els aspectes interpersonals. Els aspectes afectius doncs, implicarien absència de remordiment o de culpa, afecte superficial, insensibilitat afectiva i fins i tot a vegades coraltat i també absència d'empatia i incapacitat per acceptar la responsabilitat de les accions. Quan parlem d'estil de vida, fem referència a la necessitat d'estimulació, tendència a l'avorriment, búsqueda o per caça de sensacions, estil de vida parasitari, absència de metes realistes a llarg termini, impulsivitat i responsabilitat. I finalment, quan parlem d'aspectes antisocials, tenim pobre autocontrol de la conducta, dificultats per controlar la conducta, problemes de conducta en la infància, delinqüència juvenil, revocació de la llibertat condicional si l'individu doncs, ha entrat en contacte amb la justícia i després conducta criminal versàtil, versatilitat, no tant quantitat com eh, diversitat, diferents tipologies de conductes eh, delictives. Doncs bé, aquest és el perfil eh, que ens dibuixa el PCL, és el perfil doncs, caracteritzat doncs, per aquestes quatre facetes, interpersonal, efectiva, estil de vida i antisocial i que és, diguéssim, ja ho he dit abans, doncs, l'estàndard en el que la pràctica totalitat, si més no, doncs, la gran majoria d'investigadors i de professionals doncs, avaluen i conceptualitzen la, la psicopatia. Bé, hem de dir que per no confondre ningú, doncs que el concepte de psicopatia tal com s'avalua a través de la, del PCL doncs no es pot considerar equivalent a la personalitat dissocial de l'índex de, de classificació de les malalties, ni tampoc equivalent al trastorn antisocial de la personalitat, tot i que aquests dos constructes també intenten eh, descriure, conceptuar doncs, l'individu eh, clarament conflictiu amb el seu entorn per causa de les seves eh, conductes antisocials. Hem de dir que la relació entre psicopatia, tal com la mesurem amb el PCL, i el trastorn antisocial de la personalitat és asimètrica. Què vull dir amb això? Doncs que eh, una bona part, la major part de eh, persones que compleixin criteris que compleixen criteris de psicopatia també compleixen criteris de trastorn antisocial, mentre que moltes persones antisocials no compleixen criteris de eh, psicopatia. Dit d'altra manera, eh, els criteris de psicopatia serien molt més estrictes que els criteris de trastorn antisocial i es definirien, en tot cas, potser un subgrup d'individus antisocials que, a més a més dels aspectes conductuals propis del trastorn antisocial, presenten una sèrie de característiques temperamentals i caracterials molt, molt específiques. Bé, eh, avui dia, per sort, doncs, tenim adaptat el, el Psychopathy Checklist, vaig tenir l'honor doncs, de rebre la confiança del professor Herr per fer aquesta adaptació. Aquesta adaptació s'ha fet doncs, també amb professors de la Universitat Jaume I de Castelló i, per tant, avui dia disposem d'aquest instrument, però a part de que aquí, aquí doncs, oficialment figurem tres autors en aquesta feina, he de dir que aquesta feina és una feina de molts més de molts més autors i de, molta, i de, i de moltes col·laboracions. I, per exemple, doncs, he d'agrair clarament la possibilitat que avui tinguem el, el checklist, la PCL adaptada, doncs, el Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya, que ens va donar els permisos i ens va donar totes les facilitats per fer-ho des de temps eh, immemorials, com algun dels assistents aquí em comentava fa, fa ja una estona. No? I bé, en tot cas, dir que han col·laborat persones, algunes de les quals és possible que vostès mateixos les coneguin, algunes de les que surten a aquesta fotografia, perquè són persones vinculades al, al Departament de, de Justícia. No? Bé, eh, per tant, hem dit, eh, el PCL és un instrument de referència. Eh, a partir d'aquest instrument, eh, s'ha desenvolupat una ingent quantitat de recerca. Jo diria que centenars, potser milers de publicacions científiques en revistes internacionals eh relacionades amb el tema. Una bona part d'aquestes publicacions han anat adreçades doncs, a analitzar els correlats criminològics d'aquest constructe, d d de la psicopatia avaluada amb el PCL però també, com veurem més endavant, també altres, eh, una altra part, també gens menyspreable, ha estat dedicada a analitzar doncs, els aspectes més bàsics d'aquest constructe, les bases neurobiològiques, a través d'aproximacions doncs, basades en la neurociència cognitiva, la neurociència efectiva, la psicofisiologia, la neuropsicologia, etc etc. Eh? Bé, quan a, eh, als aspectes criminològics del PCL, doncs, eh, hem de dir que la psicopatia avaluada amb el PCL és un constructe clínic de gran importància dins del sistema de justícia criminal i avui dia disposem de, eh, repeteixo, centenars de publicacions, algunes d'elles fetes a l'estat espanyol, eh, que ens mostren de manera concurrent estudis doncs, de tipus transversal, però també estudis retrospectius, estudis prospectius i ens mostren que aquest diagnòstic de psicopatia eh, a través de la del PCL està relacionat amb pitjor historial delictiu, eh, més probabilitats de reincidència, eh, més revocacions o incompliments de la llibertat condicional, eh, pitjors eh, nivells de conducta penitenciària, de comportament als centres penitenciaris, generalment pitjors respostes als tractaments, als tractaments convencionals que es fan en els centres penitenciaris i també doncs, a una major eh, probabilitat de que es doni conducta violenta, delictes violents i també en algunes peculiaritats respecte a la conducta violenta d'aquests individus, atès que en els últims anys han aparegut bastantes dades que ens mostren que eh, en aquests individus acostuma a haver-hi amb més freqüència que en altres eh, grups, diguéssim, problemàtics o conflictius, conductes violentes de tipus instrumental, instrumental en el sentit eh, a sang freda, premeditada, diguéssim, no, no com a reacció a una provocació, no com a reacció, no com un impuls, sinó premeditada de sang freda. Doncs eh, avui dia tenim també evidència que eh, aquesta conducta, eh, diguéssim, violenta de sang freda és bastant més freqüent en aquests individus que en altres tipus d'individus. Bé, això pel que fa doncs, a les aportacions a l'àmbit de la criminologia, que probablement molts de vostès doncs, ja coneixen, no? però avui dia també comencem a saber moltes coses respecte a les bases neurobiològiques d'aquest trastorn. Eh, I concretament doncs, eh, comencem a saber doncs, que hi ha algunes eh, estructures eh, cerebrals, eh, concretament, doncs, eh, per exemple, aquestes d'aquí, aquí tenim un cervell vist de baix cap amunt, no? eh, això seria l'escorça prefrontal òrbito-ventromedial, doncs que aquestes àrees doncs, eh, semblen rellevants en la conducta psicopàtica, en les personalitats psicopàtiques, després veurem com i de quina manera. També sabem eh, que aquesta altra zona d'aquí, aquests dos puntets de color groc, doncs l'amic del la, centre, el nucli central de les emocions, també és, un, eh, és, un, diguéssim, és una estructura rellevant en les personalitats psicopàtiques. També sabem doncs, que, eh, tot i que les dades no són tan consistents, doncs, que aquesta altra estructura de groc, que és l'escorça singular anterior, també pot ser força rellevant eh, per l'explicació de les personalitats psicopàtiques i en alguns estudis, tot i que de manera no tan clara, també eh, l'escorça dorsolateral també s'ha mostrat relacionada amb aquest trastorn. Però quins tipus de relacions s'observen? Doncs, per exemple, avui dia doncs, comencem a disposar de tècniques de neuroimatge, tècniques de neuroimatge que ens permeten doncs, conèixer el volum de determinades estructures cerebrals o bé el funcionament, és a dir, quines són les estructures que s'activen quan un individu està processant determinats tipus d'estímul. No? Doncs bé, amb aquest tipus de, de, de tècniques, tècniques de neuroimatge concretament les primeres, les tècniques de neuroimatge estructural, comencem a saber que en els psicòpates eh, delinqüents, i, i, faig aquesta remarca perquè això és un, comença a ser un element important, o sigui, els psicòpates que estan ingressats, que estan internats en centres penitenciaris, doncs acostumen a, o presenten, en hi ha bastants estudis, doncs, volums menors de les zones frontals, eh, concretament aquestes zones d'aquí, eh, la qual cosa si és menor volum probablement vol dir menys connexions, menys quantitat de eh, neurones que fan les funcions eh, diguéssim més importants segurament de la conducta humana, que és la planificació, el control dels impulsos, tot el que se'n diu les funcions executives, doncs comencem a saber doncs, que aquestes persones presenten nivells de eh, volum de eh, substància gris prefrontal doncs, inferior i concretament en aquestes àrees que hem dit aquí. També tenim evidència que hi ha eh, tamany de amígdala reduïts, o sigui, menys quantitat de neurones, probablement, eh, en aquests individus, en la zona de l'amígdala. Eh, també sabem que hi ha menys connectivitat entre aquestes zones. Eh, normalment, les zones frontals, les zones prefrontals, el que fan és una funció de contenció, una funció de, eh, diguéssim, de controlar, diguéssim, la, les tendències més incontrolables que genera l'amígdala, doncs, eh, aquestes connexions entre amic de la i còrtex prefrontal ventromedial, segur, bueno, no segurament, hi ha diverses dades, diversos estudis que mostren que són menors, que són, estan poc connectades a aquestes estructures. Bé, per tant, comencem a saber, doncs, força coses eh respecte a les característiques eh estructurals a nivell atòmic i funcionals, diguéssim, de com funcionen, eh aquests aquests eh aquests individus. No? Pel que fa a les característiques funcionals, doncs el que sabem és que eh, aquests individus mostren un patró d'activació diferent que, alt, que els individus controls, que altres delinqüents, controls, que no són psicòpates, eh, mostren uns nivells d'activació diferents, un, unes maneres de processar informació amb contingut efectiu de manera diferent que, eh, els, que, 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 els, eh, que els individus controls. No? Bé, això per una banda. Per altra banda, eh, també tenim dades d'estudis neuropsicològics, d'estudis psicofisiològics, que també doncs, confirmen aquesta probable alteració de l'amígdala. Concretament, dèficits en aprenentatge de la por els psicòpates ja hi ha bastants estudis que ens mostren que els psicòpates tenen dificultats per aprendre la por i si tenim en compte que l'aprenentatge de la por és un element clau és un element clau per als processos de socialització si les persones necessitem aprendre a tenir por per no fer determinades coses perquè si no, diguéssim, no hi hauria res que ens parés que ens limités si aquests subjectes tenen dificultats per aprendre a tenir por, doncs, òbviament, doncs, vol dir que eh, s'atreveixi a fer moltes coses que molts altres no ens atrevim, no? Eh, també, doncs, eh, hi ha dades de diversos estudis que mostren que tenen dificultat en el reconeixement d'expressions facials i de veus relacionades amb por i tristesa, amb por i tristesa. No detecten la por en els altres, per exemple. I això és una funció de l'amic, de la... Eh, clarament provada i detectada. Doncs bé, els psicòpates presenten aquesta peculiaritat, no? I també presenten problemes eh, per potenciar el que se'n diu el reflex d'ensurt, que és el reflex que presentem qualsevol persona quan ens donen un estímul inesperat, que no esperem, no té per què ser fort, un estímul suficientment fort perquè ens provoqui un petit ensurt, doncs eh, en les persones normals, quan ens provoquen aquest reflex d'ensurt i estem en una situació doncs, desagradable, eh, uh, aquest reflex d'ensur queda potenciat, és més gran que el normal. Doncs en els psicòpates, quan estan en una situació desagradable, aquest reflex d'ensur és igual com si eh, uh, la situació fos una situació agradable o neutra. Eh? És a dir, que hi ha diferents uh, evidències de que ens demostren que hi ha aquesta disfunció en l'amígdala. Eh, uh, també tenim evidències doncs, que hi ha aquesta disfunció en el còrtex prefrontal ventromedial, en diferents tipus de tasques neuropsicològiques, eh, uh, per altra banda, doncs, ara tampoc no, no em vull entretindre, no? però en tot cas també doncs, eh, eh, probablement han sentit parlar de la sociopatia adquirida, en el cas de Phineas Gage, doncs, eh, diguéssim, Eh, proposat per Damasio, doncs els psicòpates en certa manera doncs, presenten eh, característiques d'aquesta mena. Recordem que la sociopatia adquirida seria doncs, eh, una síndrome provocada per lesions en la, en la zona doncs, prefrontal ventromedial, no? que és el que va doncs, fer Damasio doncs, a partir del cas de Finès Gage i després molts altres casos que ha descrit posteriorment. Doncs bé, trobem bastants paral·lelismes entre aquesta síndrome de sociopatia adquirida i algunes conductes psicopàtiques i també tenim doncs, que hi ha evidències de dèficits en raonament moral en individus que tenen lesions en aquestes àrees des dels primers mesos de vida. En alguns casos que s'han pogut estudiar en què per raons d'algun tipus de tumor o de, o de traumatisme, doncs, nens de 15 mesos d'edat doncs, eh, se'ls lesionaven aquestes àrees, doncs aquestes persones, quan se'ls ha seguit fins a adults, s'ha doncs, vist que tenien problemes relacionats amb el raonament moral. Intel·ligència absolutament normal, però dificultat en el raonament moral, en discernir el que és bo i dolent, i en tot cas tenien un raonament moral dels, eh, diguéssim, del nivell més inferior, dels nens de 6 o 7 anys. Eh? Bé, aquestes són algunes evidències, però avui dia també tenim evidència que les zones eh, eh, que tenen un volum inferior en la psicopatia, les zones cerebrals que eh, tenen un volum inferior en aquests subjectes, són unes zones eh, que són les responsables del judici moral, eh, de, les que, de les que estan relacionades amb, la, amb el processament d'estímuls morals. Doncs bé, eh, aquesta evidència doncs, també ens indica que la psicopatia, doncs, entre altres coses, és un trastorn del judici, del judici moral. Eh, concretament, altres estudis també han mostrat en la mateixa línia, en tasques en les que el que es fa és fer resoldre dilemes morals, doncs, que eh, els psicòpates activen menys doncs, una, una regió important en, eh, per a aquest tipus de, de conductes, que és l'amígdala, eh? o sigui, activen menys l'amígdala. La, Bé, ens podien preguntar i aquestes anormalitats estructurals i funcionals de la psicopatia són causa o són conseqüència? És la conseqüència d'un estil de vida desviat, de les eh, adversitats al llarg de la vida o és el que realment ha causat que aquestes persones presentin aquests perfils? Bé, aquesta és una resposta, una pregunta per la qual encara no tenim respostes suficientment clares, però comencem a tenir algunes pistes, no? I concretament, doncs, a comencem a veure, doncs, que algunes anormalitats relacionades amb la personalitat psicopàtica estan presents des dels primers anys de vida. Concretament, doncs, una anormalitat eh, eh, anatòmica en el cervell, en, en una zona que se'n diu el cabum septum pelucidum, eh, que és un indicador, és un marcador de problemes de neurodesenvolupament, doncs resulta que es troba eh, amb més freqüència amb individus que tenen característiques psicopàtiques. No? La qual cosa, eh, això, eh, això del, és aquesta zona d'aquí, no sé si es deu veure massa, eh, en el, durant l'etapa de gestació, aproximadament a la setmana 12, la setmana 12 de gestació, apareixen eh, en aquesta zona del cervell doncs, aquestes dues làmines en paral·lel. Aquestes dues làmines, a partir de la setmana 20 de gestació, es van tancant en la major part d'individus i cap allà al mes 6 després del naixement s'han ajuntat pràcticament. Però resulta que hi ha alguns casos en què això no passa. I quan això no passa és que hi ha algun problema en el neurodesenvolupament en aquestes etapes de gestació, entre la setmana 12 de la gestació i doncs, el moment del naixement, aproximadament i quan no es tanca aquesta, aquestes dues laminetes, quan no s'ajunten, com seria diguéssim aquí el cas d'un individu normal, doncs resulta que això és un indicador del neurodesenvolupament. Doncs bé, s'ha pogut comprovar que en els psicòpates és més freqüent trobar aquestes característiques que en els no psicòpates, la qual cosa ens apunta que en alguns casos, potser no tots, doncs, tindríem, estaríem davant d'un problema del neurodesenvolupament. Què és un trastorn del neurodesenvolupament? Doncs alteracions o retards en el desenvolupament de funcions vinculades a la maduració del sistema nerviós central que s'inicien a la infància i segueixen un curs evolutiu estable. Eh? I no són malalties en el sentit estricte de la paraula, no hi ha un agent infecciós, etc. Bé, bueno, podria haver-hi, però vaja, en principi no són malalties en el sentit estricte i la seva repercussió està molt mediatitzada per l'entorn en què es desenvolupa eh, l'individu. No? En aquest sentit, doncs, hi ha elements per pensar doncs que, si més no, el psicòpata que avalua el PCL en població penitenciària, eh, o almenys una part d'aquestes persones, podrien tenir un trastorn del neurodesenvolupament. Bé, això són, eh, intuïcions, són dades de primers estudis, no és una asseveració, no pretenc que sigui, eh, diguéssim, una afirmació rotunda, però en tot cas apunto per on van els trets eh, en, aquests, en aquests moments. No? Bé, si fos així, eh, com es produiria aquest efecte? Doncs probablement el que tindríem en primer lloc serien unes determinades característiques genètiques que implicarien una major predisposició a determinats tipus de problemes. No? Aquestes determinades característiques genètiques doncs, implicarien que es produïssin determinades alteracions estructurals i funcionals en determinades zones, concretament, doncs, per exemple, en l'amígdala i en el còrtex frontal orbitoventromedial. No? Al seu torn, aquestes alteracions doncs, afectarien determinats processos psicològics, l'aprenentatge de la por, eh, el raonament moral, etc etc. Aquests aprenentatges o aquests, aquestes funcions psicològiques implicarien major dificultat en els processos de socialització i al seu torn aquestes majors dificultats, major risc de conductes agressives, antisocials, antinormatives, etc. Però bé, eh, aquesta és una part de la pel·lícula. L'altra part és l'entorn. I quin paper juga l'entorn? Doncs és indissociable. O sigui, el paper de l'entorn és tan important com la genètica. En quin sentit? Les influències ambientals avui dia sabem que juguen eh un paper a molts nivells diferents. Concretament, per exemple, avui dia sabem que les influències ambientals poden fer que determinades característiques genètiques es manifestin o no al llarg de la vida d'un individu i només determinades influències ambientals poden fer que es manifestin o no. És a dir, que millor un individu pot tenir una certa predisposició genètica, però si no hi ha determinades circumstàncies ambientals, aquest individu no desenvoluparà mai un trastorn d'aquestes característiques. És el que se'n diu doncs, les influències epigenètiques. No? O sigui, l'ambient influeix en la manifestació de determinades característiques genètiques. Però també sabem que l'ambient, en les etapes diguéssim, de desenvolupament prenatal i en els primers mesos de vida, també afecta determinades alteracions, pot afectar el desenvolupament de les estructures i del, funció, del funcionament del cervell. I finalment, finalment, òbviament, l'ambient, la manera com eduquen les famílies, etc., també afecta els processos de socialització. Per tant, veiem que eh, avui dia doncs, podríem conceptuar eh, la psicopatia, la que ens avalua el PCL, eh, com, eh, o tot apunta que podríem estar davant dels anomenats eh, trastorns, d'un de, dels anomenats trastorns del neurodesenvolupament. Bé, he fet una breu, molt breu, molt ràpida passada respecte al que eh, crec que ens ha portat eh, el PCL, la recerca basada amb el, amb el PCL, però, i per tant, doncs, si haguéssim de fer un balanç, doncs el balanç és, eh, és, que la, la, és, és, clarament positiu, especialment doncs, en l'aplicació eh, de la investigació bàsica aplicada en població penitenciària, no? i Forense, doncs la valoració és clarament, clarament positiva. O sigui, el PCL ens ha portat molt i encara ens ha de continuar portant, especialment aquelles persones que treballen en l'àmbit penitenciari, en l'àmbit de, del món forense, etc. És un instrument d'un valor, diguéssim, jo crec que indiscutible. Però ara ve, diguéssim, la part negativa de tota la qüestió. Aquí hem vist les parts positives, ara anem a veure les parts negatives, no? Quines són les limitacions o algunes de les limitacions de l'aproximació a la psicopatia basada en el PCL? Bé, eh, veurem algunes d'aquestes possibles limitacions. El, el primer o el primer, probablement un dels elements que més s'han criticat del PCL és que eh, l'instrument, tal com ha quedat, eh, d'alguna manera s'ha desviat de la conceptuació original de Cleckley. Eh, dic la conceptuació original de Cleckley perquè els criteris diagnòstics de psicopatia del PCL parteixen de la descripció clínica que va fer Cleckley, un psiquiatre nord-americà molt influent eh, del psicòpata. No? I Herr, Bob Herr el que fa és d'alguna manera recollir, eh, recollir diguéssim, aquest perfil clínic del psicòpata definit per Cleckley i operativitzar aquest perfil clínic en forma de 20 criteris diagnòstics, que són el PCL. Bé, doncs hi ha alguns elements per pensar que el PCL no recull exactament el psicòpata que descrivia Cleckley i ara ens dedicarem una mica a parlar d'això. Una altra de les crítiques, i jo crec que amb raó, és que de vegades, doncs, bueno, jo mateix em, em reconec, diguéssim, eh, culpable d'això, no? A vegades hem tingut la tendència a confondre el constructe amb el propi instrument d'avaluació, i són coses diferents. Una cosa és el concepte, el constructe de psicopatia, i l'altra cosa és l'instrument que el mesura, no? Però arriba un moment que s'utilitza tant el mateix instrument que arriba un moment que comencem a pensar-nos que el constructe és allò que, eh, que mesura el, el PCL, no? com a vegades, com algú ha dit, doncs, que la intel·ligència és allò que mesura els tests d'intel·ligència, no? o molt especialment amb els tests potents com el Guais, etcètera. No? Bé, tercer element, el paper de la conducta delictiva en la definició del constructe. És un element fonamental, necessari, o és una conseqüència de les característiques del psicòpata? Una altra de les crítiques són les dificultats per avançar en la comprensió del constructe fora de la població penitenciària. El PCL són uns instruments magnífics, els PCL i els seus derivats són instruments magnífics per avaluar en població penitenciària, però fora de població penitenciària tenim dificultats, no? I un altre aspecte paradoxal, interessant, a mi jo el trobo fascinant, científicament parlant, eh? són que els psicòpates no condemnats, els psicòpates que no han tingut contacte amb la justícia, presenten un perfil neurobiològic diferent als psicòpates institucionalitzats. I això ens pot donar moltes idees per pensar, ens dona moltes pistes per pensar. Bé, anem a desgranar una mica doncs, aquests aspectes. Anem al primer realment el PCL s'ha desviat de la conceptuació original de Cleckley? Si mirem des d'una perspectiva històrica, doncs en les diferents conceptuacions de la psicopatia, tindríem com a tres grans grups de, de característiques en, en, la, en, les, en, en les personalitats psicopàtiques. Per una banda, la conducta violenta i antisocial en individus aparentment normals. Diguéssim, aquesta, aquesta aparent contradicció en individus aparentment normals, però que mostren doncs, nivells de conducta violenta i antisocial molt greu. No? Partridge, Pinel, Pritchard, doncs, eh, són alguns dels autors que van fer èmfasi en aquest aspecte. No? Aquí tindríem doncs, accions impulsives, imprudents, irresponsables, explosives, consum d'alcohol, moltes vegades, etc. No? En segon lloc, un altre conjunt de característiques eh, o de símptomes serien l'encant, la seducció, la seguretat, la dominància, la capacitat de persuasió, de manipulació, etc. No? Alguns autors com Krepelin i Schneider doncs, fan èmfasi en aquests tipus d'individus. No? I finalment tindríem un tercer grup de característiques, la brutalitat, la fredor emocional, l'explotació insensible dels altres. Eh? Aquest seria altra, un altre grup de, de símptomes, de característiques de les persones psicopàtiques. Bé, eh, des d'una perspectiva històrica, diguéssim, les diferents descripcions han, d'alguna manera, s'han mogut en algun d'aquests tres aspectes o una combinació de dos o tres d'aquests aspectes, però, diguéssim, aquests serien els elements essencials. Eh? Què passa per les eh, conceptuacions de la psicopatia doncs, a mitjans del segle XX? Eh, doncs, a mitjans del segle XX tenim dues maneres diferents, eh, força diferents, d'entendre la psicopatia. Eh, concretament, la forma d'entendre la psicopatia de Cleckley, que ja hem mencionat abans, de, Her de, de Cleckley, eh, amb el seu llibre doncs, de, de Mask of Sanity, la, la màscara del seny o de la cordura, no? eh, uh, en una primera edició l'any 41 i l'última l'any 76, doncs fa aquesta, aquesta descripció clínica del, del psicòpata, que ara passarem a veure. I per altra banda tenim els Macor, el matrimoni Macor, en què en un altre llibre també de referència important, eh, el psicòpata, un assaig en, el, en la ment criminal, doncs donen un altre perfil diferent, donen, entenen el psicòpata d'una manera, manera diferent. No? Pel que fa al perfil clínic de Cleigley, eh, doncs, eh, per aquest autor, el psicòpata seria un individu que presenta un estil disfuncional de personalitat que seria força prevalent en la població general. Eh, és important, molt important remarcar que aquest autor fa la seva conceptuació clínica de la psicopatia a partir de l'estudi de pacients psiquiàtrics hospitalitzats, no empresonats, no necessàriament delinqüents, de classe mitjana, eh? és, és un psiquiatre en què la major part de casos que ell va veure eren gent de classe mitjana o bé de la seva consulta privada o bé ingressats en centres, eh, en centres eh, de, diguéssim, internats en centres de salut mental, diguéssim, no? en hospitals psiquiàtrics. Eh, per a Clecle, el psicòpata pot ser un individu aparentment agradable i ben intencionat, però irresponsable i poc digne de, de confiança. A mi em recorda molt el perfil de Clecle un personatge d'una pel·lícula que no sé si algú de vostès recordar perquè ja fa bastants anys, que era Nadie voló, Alguien Bolo sobre el nido del cuco. No? Doncs eh, aquest personatge quadra molt amb el perfil de, de Clecle, no? el psicòpata de, de Clecle. Eh? Bé, eh, els criteris de Cleckley, la, el, des, el perfil clínic de Cleckley, recull, per una banda, doncs, un conjunt de característiques de símptomes de desviació conductual crònica, eh, és a dir, conducta antisocial sense un motiu que la justifiqui, judici de deficient i dificultat per aprendre l'experiència, poc de fiar, conducta extravagant, vida sexual impersonal, incapacitat per seguir qualsevol pla de vida, per tant, desviació conductual crònica. Eh, també diguéssim, recull doncs, dèficits emocionals i interpersonals que diguéssim que per a aquest autor serien els elements claus del, del constructe, la falsedat i insinceritat, falta de remordiment de vergonya, pobresa, pobresa en les principals relacions afectives, egocentrisme pas, patològic, pèrdua específica d'intuïció, insensibilitat en les relacions interpersonals generals, però, però, però també inclou una sèrie d'ítems que implicarien adaptació positiva, concretament doncs, en cant superficial i bona intel·ligència, és una persona encantadora, aparentment doncs, eh, normal o més aviat té una mitjana alta amb intel·ligència, que no mostra doncs, ni deliris ni pensament irracional, una persona tranquil·la, freda, sense nerviosisme, sense manifestacions eh, diguéssim d'ansietat o manifestacions psiconeuròtiques, que rarament doncs, eh, Eh, s'arriba doncs, a cometre actes de suïcidi amb intenció real d'aconseguir-ho, etc. És a dir, que el psicòpata de Clecle té elements emocionals i interpersonals, té estil de vida eh, desviat, però també té elements adaptatius, té components adaptatius. No? Bé, mmm, també per aquest autor, doncs, eh, el psicòpata no és antagonista, no és violent o no cruel, no és especialment antagonista, violent o cruel, la seva manca de resposta emocional tendeix a, diguéssim, a afablir les reaccions d'ira i de venjança. Eh, per a Cleckley, Cleckley eh, contempla la possibilitat i fins i tot descriu en el seu llibre doncs, psicòpates que han reixit, psicòpates amb èxit, professionals de la medicina, eh, professors universitaris, advocats de prestigi, els que tenien trets psicopàtics, no? i eh, ell proposa que al darrere, en el fons, en el trasfons d'aquest trastorn, hi hauria una, un, un trastorn que ell anomena fàcia semàntica, però no tant com a trastorn de llenguatge, sinó com una, com una analogia, el que seria una fàcia, no? que seria l'essencial per definir el trastorn. No? I aquesta fàsia semàntica, repeteixo entre cometes en modus d'analogia, seria una alteració profunda en el processament emocional que s'amaga sota l'aparença de normalitat, eh? o sigui, absència d'alteració mental evident, elevada eficàcia social, resiliència fins i tot, i que es manifesten conductes impulsives i irresponsables persistents sense tenir en compte les conseqüències en un mateix o en els altres. Bé, anem als Madcor. El matrimoni Madcor, doncs, eh, parteix d'un... El seu punt de partida és diferent. Eh, parteix la seva descripció clínica del psicòpata, parteix de l'estudi de delinqüents especialment conflictius, de classe baixa i entorns desestructurats. Ells el que fan és estudiar individus de classe baixa i entorns desestructurats, eh, especialment delinqüents. Eh? I per a aquests autors, doncs, la psicopatia seria una forma de desviació social caracteritzada per manca d'afecte i tendència a l'explotació dels altres i el psicòpata seria un individu fred, cruel i depredador en les seves relacions amb els altres, eh? una mica diferent del psicòpata de Cleckley. Eh? Eh, són individus que tenen problemes de consciència social, tenen mancances de consciència social, tenen dificultats per inhibir l'agressió, eh, tenen tendència a respondre amb, amb, amb en comptes de por en situacions de frustració d'amenaça, i els seus dèficits en ansietat i en resposta emocional serien causats per la seva desconnexió social i no tant per cap dèficit en les capacitats efectives i motivacionals que defensava Clecle. No? Bé, hem de dir que aquest punt de vista també és acceptat per altres autors o, digués, o semblant a altres autors, com per exemple Robbins. Eh, Robbins és la persona que va, doncs, eh, és el pare, diguéssim, dels actuals criteris de trastorn antisocial de la personalitat del DCM3, DCM3R, DCM4, DCM4TR. Eh? Doncs la, la visió de Robbins és, diguéssim, bastant semblant a la del perfil clínic de McCord i McCord. Per tant, veiem dues visions diferents, eh? a, mitjans de, mitjans del segle XX, sobre el que seria la personalitat psicopàtica, i totes elles, les dues, molt, molt influents, no?, molt influents. Bé, doncs anem a veure això amb què es traduiria i anem a, veure, a fer una comparació d'aquestes dues, eh, dues visions de la psicopatia. Per una banda tenim la, la visió de Cleckley i per aquest eh, autor, doncs, per aquest psiquiatre, el psicòpata seria un individu que no seria ni profundament viciós ni volcànicament explosiu, diguéssim. No? I eh, les seves característiques serien, molt bé, la desinhibició, per una banda, tot el que sigui acting out, tendència a actuar en fora, conductes externalitzants, etc. Per altra banda, una altra característica seria l'audàcia, l'atreviment, la dominància social, eh, la gràcia per fer determinades coses, etc. Eh? I, de manera menys important, i per això ho poso en punts, eh, diguéssim, discontinus, un altre aspecte que seria la maldat. No? Eh, diguéssim, la maldat no seria un, un element essencial en el psicòpata de Cleckley. Serien més l'audàcia i la desinhibició. Eh? Serien individus doncs, eh, que tenen unes, unes peculiaritats a nivell de, emocional, però que eh, no són, en el fons, persones molt, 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 molt dolentes, diguéssim. No? En canvi, eh, des del punt de vista de Macor, dels Macor, doncs el psicòpata és un individu fred, viciós, predador, eh? i en aquests individus, en aquesta descripció, la desinhibició també estaria present, la maldat seria un element clau i en canvi l'audàcia seria un element doncs, poc important en aquesta descripció. Eh? Veiem una mica doncs, aquestes diferències entre aquests dos punts de vista. No? Doncs bé, eh, paradoxalment, i aquells de vostès que coneguin doncs, una mica el PCL, que tingui una certa experiència amb el PCL, doncs, eh, segurament estarien d'acord amb mi en que el perfil del psicòpata que avalua eh, el PCL probablement s'assembla més, el perfil que van proposar els Maccor que no pas el, el, el perfil que va proposar Cleckley, no? I aquesta és la paradoxa, no? Paradoxalment el PCL té més punts de confluència amb el perfil psicopàtic de Maccor i Maccor que no pas amb el de Cleckley. És a dir, que en el procés de construcció d'aquest instrument, doncs eh, el resultat final ha estat eh, segurament un perfil que no és ben bé el que definia Cleckley, no? De tal manera que els individus amb trets psicopàtics que són poc violents i amb baixos nivells de conducta electiva, o sigui, els que descriu Clecle, no quedarien ben reflectits en el PCL, no? I serien difícils de detectar amb aquest instrument. O si sigui, dit d'altra manera, el PCL no ens aniria massa bé per avaluar eh, aquests eh, aquests individus, eh, no seria l'instrument més adient de per detectar per avaluar eh, aquests individus, Aquesta és una de les primeres contradiccions que jo comparteixo d'alguna manera. Bé, eh, la segona contradicció o la segona, el segon aspecte crític eh, seria doncs, la que moltes vegades, i repeteixo amb això, em considero jo doncs, que ho he fet també, doncs, eh, hem tingut tendència a confondre el constructe amb l'instrument d'avaluació. Moltes vegades, doncs, com que tenim un instrument tan clarament utilitzat, tan generalitzat, doncs, eh, hem caigut en el parany de confondre psicopatia amb allò que mesura el PCL. No? i bueno, eh, jo crec que aquesta diguéssim això que diuen aquests, aquests autors, no? una mesura no fa un constructe, crec que és important tenir-ho present i per tant doncs, hauríem d'evitar caure en aquest parany de creure que la psicopatia és allò que mesura el PC. La psicopatia probablement doncs, en part queda recollida pel PCL i això jo no tinc cap mena de dubte, però probablement no tenim tota la psicopatia possible recollida amb el PCL. No? Per tant, aquesta és una altra qüestió que hem de tenir molt, molt present. No? Eh, un tercer element és el paper de la conducta delictiva en la definició del constructe. Eh, hem vist abans, quan hem vist les quatre facetes, que hi ha una faceta que és la faceta antisocial, i en allà ja tenim doncs, revocació de llibertat condicional, eh, conducta delictiva en l'adolescència, eh, conducta antisocial en la infància, etc etc etc. Bé, doncs, eh, eh, això és important. Això és important eh, fins a quin punt saber si sí, eh, aquesta conducta antisocial i delictiva forma part del trastorn, és un element essencial, és, forma part de l'essència del trastorn o és una conseqüència del trastorn? Bé, aquí hi ha un debat aferrissat des de fa més de 10 anys entre David Cook i bueno, és s'hi ha afegit més tard i uh, Herr i la gent doncs, que col·labora amb ell no? en aquest sentit no? per a David Cook i Skim i altres autors eh, de, eh, Hart també doncs, estaria en aquesta línia doncs eh, la conducta antisocial i especialment la conducta delictiva no seria una part diguéssim, no, no formaria part de l'essència del constructe, seria en tot cas una conseqüència del constructe, un correlat del constructe, és a dir, els individus més psicopàtics és més probable que facin conductes antisocials, no que la conducta antisocial es formi part, diguéssim, de la personalitat psicopàtica per se. No? Bé, la veritat és que és molt difícil mm, respondre a qui té raó, si no hi ha elements... Eh, encara objectius per, per respondre qui té raó en aquest debat, però intuitivament, intuitivament de vegades doncs un pensa que probablement estaria més bé deixar la conducta antisocial i delictiva doncs, com una conseqüència i centrar-nos en els trets Eh, essencials, a les tres facetes diguéssim, que no són conducta antisocial com a l'essència, com a allò que és indispensable per definir el, el psicòpat. Repeteixo, és un tema no resolt, però en qualsevol cas eh, motiu de debat molt aferrissat eh, i molt intens. Un altre aspecte és eh, alguna cosa que he apuntat abans, no?, les característiques del PCLR però també de la versió de screening o de la versió per a joves dificulten la seva utilització en població no delinqüent. Són instruments que funcionen molt bé en població delinqüent perquè un dels aspectes és que cal tenir fons d'informació col·lateral per poder-lo avaluar. Si nosaltres hem d'avaluar una persona del carrer i no tenim informació col·lateral, el PCL no ens acaba de funcionar. No? Per tant, tenim aquesta limitació. No? I hi ha autors com McDonald i Iaco no? doncs que fan afirmacions textuals com aquestes. No? I sabem o Se saben moltes coses sobre el trastorn antisocial de la personalitat, sobre la delinqüència i el delinqüent psicòpata, tal com es defineix en el PCL, però en sabem moltes menys sobre la psicopatia, especialment fora de la població penitenciària. I realment aquesta és la veritat. O sigui, en sabem relativament poc respecte del psicòpata que no està en, el, en un context penitenciari, el psicòpata no delinqüent, el psicòpata que no ha estat enxampat mai o no ha estat mai en contacte amb la justícia. I finalment, eh, sense pretendre ser exhaustiu, hi ha un altre aspecte que ja els he apuntat abans que per mi és, és fascinant i és, diguéssim que cada vegada tenim més evidència que individus que tenen trets psicopàtics avaluats amb els instruments de referència etc, però que no han estat mai condemnats i que no han estat mai en contacte amb la justícia presenten perfils neurobiològics diferents als dels psicòpates institucionalitzats. És a dir, hi ha tot un, aquest, aquest article que posen aquí, és una revisió, diguéssim, d'aquests autors, de, de Gau i Adrian Reyn. Adrian Reyn és un autor de referència obligada en l'estudi de la psicopatia i les personalitats antisocials i aquests autors doncs, fan una revisió sobre els estudis publicats fins ara sobre aquest tema, això és un article del 2010, per tant és molt recent, i fins i tot proposen eh, un model neurobiològic per explicar aquestes dues entre cometes psicopaties no? els psicòpates que han reeixit o podríem dir els psicòpates amb èxit no? els successful psicòpates i els eh, psicòpates eh, fracassats els que, els que han fracassat els han successful, o sigui els psicòpates que, que no han reeixit i que per tant doncs, han acabat eh, a la presó eh? doncs bé eh, aquests autors doncs, eh, el que, el que, bueno, a partir de l'evidència que ells han observat troben que hi ha eh, en, els, en els psicòpates que han reeixit d'alguna manera troben doncs, que el, les seves estructures cerebrals les que hem vist abans que estaven implicades en la psicopatia són normals intactes, no hi ha eh, alteracions ni estructurals ni funcionals. Això es tradueix doncs, a nivell fisiològic en un processament d'informació normal o fins i tot millorat i doncs, en determinats aspectes cognitius doncs, eh, normals o fins i tot millorats. Eh? Funcionament executiu, tot el que sigui la planificació, etcètera, etc, o fins i tot la empatia cognitiva, el, el detectar, per exemple, eh, determinades expressions emocionals, etcètera, doncs, ho tenen perfectament eh, bé, sense cap tipus de de problema, no? Tot i puntual en els instruments de mesura de psicopatia, per exemple el, el PCL, no? Bé, eh, això dona lloc doncs el que diríem eh, psicòpates que han reeixit o psicòpates amb èxit, no? Que, qui serien aquests individus? Són els individus doncs, que podem trobar en les grans empreses, en determinats àmbits de la política, en determinats... en fi, eh, avui, diguéssim, en el moment que estem, segurament, si comencéssim a buscar, en trobaríem bastants en molts àmbits molt diferents. No? Doncs, bé, aquests, aquests individus, eh, segurament, curiosament, ara l'altre dia llegia un, un article que s'havia avaluat psicopatia amb el PCL a Wall Street, a Wall Street, i a Wall Street hi havia un 10% un 10% de la, de la, mostra utilitzada, més una mostra bastant gran, un 10%, només un 10% per sort, de brokers de Wall, de Wall Street complien criteris de psicopatia. Per cert, eh, si tenim en compte que la població general és un 1%, doncs de nhi do no? Bé, què vull dir amb això? Doncs que ha d'haver los ailos, però que segurament aquests són els que no coneixem, els que no podem detectar, els que no sabem on paren, etc. però aquests millor fan molt més mal que els altres, no? o almenys a nivell econòmic eh? o a nivell moral, diguem-ne, no? potser a nivell físic no, eh? però a nivell econòmic i moral segurament sí. No? Bé, eh, tindríem per una banda aquests individus i per altra banda tindríem els que hem vist abans, els que tenen empitjorats doncs, eh, alteracions estructurals funcionals en el còrtex orbitofrontal, en l'amígdala, i això implica doncs, funcionament fisiològic eh, alterat, a nivell cognitiu alterat, etc. Eh? I bé, aquests serien els, els psicòpates fracassats, els, els, successful psychopaths, no? que dirien en anglès. No? Bé, i què tindrien en comú tots aquests individus? Doncs sí, hi haurien alguns aspectes que serien comuns, no? l'empatia emocional, no? el fet de posar-se en la pell de l'altre, doncs la dificultat per posar-se en la pell de l'altre doncs, no doncs, la tindrien, eh, baixos nivells d'arous, el d'activació cortical, eh, dificultats en el processament emocional, eh, baixa modulació de resposta, o sigui, capacitat, quan parlem de modulació de resposta fem referència a la capacitat de modificar la conducta en funció de les contingències de l'entorn, en funció dels senyals que rebem, diguéssim, de l'entorn, més per caça de sensacions, més busca de sensacions, això serien elements comuns a tots aquests eh, subjectes, els fracassats i els que han reeixit. No? I quines serien les les expressions antisocials d'aquests dos tipus d'individus. No? Doncs bé, eh, en els psicòpades que han reixit tindríem els delictes de coi blanc. No? Eh, la forma d'agressió no seria agressió violenta, seria agressió relacional, una molt més subtil, eh? i eh, tindríem puntuacions elevades en la faceta 1 del PCL, en la faceta interpersonal. Eh? Bé, curiosament, eh, hi ha una dada, un estudi molt interessant d'aquest autor de Reyn que mostra que aquests subjectes eh, tenen eh, més substància blanca a nivell frontal que els controls, o sigui, els psicòpates reixits, eh? que controls de la, gent, normals de la població. Això què vol dir? Que més substància blanca a nivell frontal és més capacitat per manipular i per enganyar. Eh? O sigui, tenen més capacitat per, per manipular i per enganyar. Bé, i pel que fa als, als psicòpates fracassats, què tindríem? Els delictes de coi blau, els delictes, diguéssim, eh, diguéssim més primitius, per entendre's, violència física i elevades puntuacions en la faceta 4 del, del PCL. Bé, aquest és un model, no deixa de ser un model teòric, però que d'alguna manera, de moment, les dades que hi han ha eh, encaixen força bé en aquest model. No? De confirmar-se això en el futur, doncs aquí ens obre la porta a moltes coses. No? Ens obre la porta de que eh, podria ser que aquells individus que per les raons que siguin presenten determinades alteracions a nivell cerebral són els que acabaran sent els psicòpates fracassats, els que acabaran a la presó però que millor els altres eh, que tenen els mateixos trets diguéssim de base, però que tenen unes bones funcions executives, etc, doncs són individus que seran probables com per no ser mai enxampats o no ser molt poques vegades enxampats i acabar doncs, triomfant, entre cometes, en la vida, diguéssim. No? Bé, és un model interessant que jo crec que val la pena doncs, tenir-lo present, eh? però en qualsevol cas aquesta diferència... Eh, pel que fa als correlats neurobiològics d'aquests dos tipus d'individus, doncs jo crec que és molt interessant i ens apunta que potser els, entre cometes, pobres psicòpates que tenim a les presons són individus que ja d'entrada tenen algun tipus d'alteració cerebral que dificulta especialment les seves funcions executives, planificació, control dels impuls, etc etc i que aquests, precisament, a causa d'això, a causa d'això, eh, els han enxampat amb més facilitat, estan a les presons i han fet delictes de tipus segurament més violent, més violència física, etc. Bé, eh, per sortir d'aquí, eh, podem anar una mica més enllà? Doncs eh, vull presentar-los, només de forma molt, molt ràpida, un model integrador, un model integrador formulat per tres autors de pes, de pes en el camp de la psicopatia i dels trastorns de personalitat en general i de les personalitats antisocials, que és Patrick, Foles i Krueger. Bé, aquests autors eh, han proposat un model, que és el model que s'han anomenat el model triàrquic de la psicopatia. Eh? I en aquest model ells proposen que hi hauria tres fenotips que ja he apuntat ja abans en la en un altre moment de la meva presentació, que probablement la combinació d'aquests tres fenotips ens permetria explicar totes les tipologies possibles, els psicòpates que estan a la presó, els que no ho estan, els psicòpates primaris, els psicòpates secundaris, els psicòpates amb èxit i els psicòpates que han fracassat, etc. I aquests tres fenotips serien, per una banda, la, la desinhibició, la desinhibició aquesta apareix sempre, eh? o sigui, quan tenim eh, psicopatia, i per entendre doncs, què Volem dir, quan parlem de desinhibició, doncs hi haurien trets com la irresponsabilitat, la impaciència, la impulsivitat, la actignaota, tendència a actuar cap en fora agressiu, individus poc de fiar, predisposició a problemes amb alcohol i les drogues, eh? Conductes externalitzants en general, no? Aquest seria un dels fenotips propis de la psicopatia, les conductes externalitzants, no? Per altra banda, tindríem un segon fenotip, que seria la l'audàcia, en anglès boldness, no? eh, uh, l'individu audaç, què seria l'individu o els trets d'audàcia, que seria doncs, l'individu que té un nivell elevat de dominància social, eh, uh, individu que té baixa reactivitat a l'estrès, controla molt bé les situacions difícils d'estrès, eh, uh, té una elevada percaça d'emocions i d'aventures ligant als riscos, és un individu assertiu, impassible, persuasiu, agosarat, eh? és a dir, la boldness, l'audàcia diguéssim, eh, diguéssim, formaria, seria tot aquest conjunt de, de característiques no? i eh, el tercer component el tercer fenotip seria la maldat eh? i la maldat doncs, eh, hi hauria doncs, eh, empatia deficient, o sigui, baixa empatia, absència de lligams estrets amb, amb ningú, rebel·lia, explotació cruel dels altres, crueltat, insensibilitat, confrontació, eh? o sigui, serien trets característics d'aquest fenotip. No? Bé, eh, les combinacions d'aquests tres fenotips segurament ens podrien donar lloc ens podrien donar lloc a, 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 a totes les possibilitats de personalitats psicopàtiques. No? Probablement, doncs, si ens fixem en el psicòpata que avalua el PCL, tindríem essencialment essencialment desinhibició i maldat i molt poquet d'audàcia. Eh, probablement d'audàcia en el PCL només trobaríem el ítem 1 i 2, els dos primers ítems de tipus interpersonal, no? l'encant superficial i la grandiositat, no? El, la, el sentiment exagerat d'autovàlua. No? I la resta pràcticament no serien d'audàcia. En canvi, maldat, doncs, tindríem tots els, eh, els, els ítems els dos ítems que queden doncs, del factor interpersonal que és la manipulació i la mentida i l'engany després tots els ítems eh, relacionats amb la, amb, el, amb la faceta afectiva eh, la, la, la insensibilitat afectiva o sigui la insensibilitat afectiva la falta de remordiment la no assumpció de responsabilitats eh, l'efecte superficial eh, tot això seria propi de, de, de la maldat i la desinhibició s'ajustaria bastant amb el factor 2, el factor, diguéssim, de conducta, sobretot els aspectes de conducta antisocial, però també amb els aspectes de conducta impulsiva, de busca de sensacions, etcètera. No? Bé, per altra banda, eh, diguéssim, si sí, el psicòpata que avalua el PCL seria essencialment aquest, no? doncs el, el psicòpata, probablement aquest seria el psicòpata doncs, dels Macor, també, eh? que té aquests dos elements, però en canvi el psicòpata de Cleckley probablement seria aquest, seria l'individu que té elements de desinhibició, però al mateix temps és l'individu doncs, que té aquests, alguns d'aquests trets, d'audàcia, eh? baixa reactivitat d'estrès, assertivitat, persuasiu, agosarat, etc etc. no? Fins i tot, fins i tot podíem trobar, eh, hi ha alguns autors com Liken, que és una altra persona de referència en el camp de l'estudi de les personalitats antisocials, que diu que eh, la distància entre l'heroi i el psicòpata és molt poca, diguéssim. No? Potser estem estan molt a prop. No? i probablement els herois de Liken, diguéssim que estan a prop dels psicòpades, serien individus que essencialment són aquests, individus que essencialment el que tenen són característiques són audaços, característiques d'audàcia només aquesta, no tenen els altres dos elements eh? probablement aquests són els, els audaços de Liken no? eh? i recordo una, un paper un, un article molt interessant el que venia a dir, que, bueno, la distància entre un i segurament és molt petita segurament és l'educació els, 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 els ambients en els que s'han criat els individus, eh? però millor al davant de grans herois podem tenir o, o diguéssim el mateix genotipus d'un gran heroi podem tenir doncs, un gran psicòpata no? bé, segurament perquè és un psicòpata hi hauria d'haver també l'element de desinhibició que eh, diguéssim en els herois de l'Iken doncs no apareixeria essencialment serien aquests no? i bé, com apareixen aquests fenotips? aquests fenotips apareixerien doncs eh, a través de dos genotips dos genotips per una banda un anomenat temperament difícil, el que s'anomena temperament difícil, que seria el temperament precursor del trastorn negativista desafiant, per entendre'ns, o sigui, els nens difícils, eh? és a dir, problemes en la regulació emocional, en el control dels impulsos, etc. Eh? O sigui, el, diguéssim, el precursor del, de la, del trastorn negativista desafiant, per entendre'ns. Eh? I, per altra banda, eh, fixeu-vos que aquest temperament difícil podia influir tant en l'aparició del fenotip de desinhibició com el fenotip de maldat. Eh? I per altra banda tindríem eh, la baixa por, el que en anglès en diuen la fearlessness, no? la fearlessness és l'absència de por. Eh? L'absència de por podria ser un altre element clau eh, que seria comú tant a la maldat com a l'audàcia. Eh, I en funció de les circumstàncies de l'entorn que es trobés l'individu al llarg del seu desenvolupament, sobretot en els primers anys de vida, doncs un individu amb molt baixa por podia arribar a ser eh, un individu que tingués elements de maldat, etc. etc, o un individu en què predomineixin els, els, els aspectes d'audàcia, d'assertivitat, de persuasió, d'agosarament, etc. etcètera. etcètera. Eh? Eh, curiosament, hi ha alguns estudis amb nens, amb nens d'edats de molt baixes, que han analitzat la interacció d'aquest temperament amb les formes d'educar de les mares. No? I han trobat que amb els nens que tenen aquesta, aquesta característica de molt baixa por, eh, quan són educats amb, amb, amb diguéssim, amb una forma normal, que es basa doncs, en càstigs suaus, eh, diguéssim, en malestar per part de les mares quan no fan coses bé, etc. És a dir, a base de càstigs, ni que siguin càstigs molt suaus, doncs no funcionen. O si sigui, Els nens eh, amb aquest genotip de baixa por, de fearlessness, no funcionen, no acaben sent nens conflictius, problemàtics, etc. En canvi, quan les mares les eduquen utilitzant el reforçament positiu, si sigui, buscant complicitats i utilitzant el reforçament positiu, resulta que aquestes persones amb aquest genotip de baixa por resulta que són persones que desenvolupen un fenotip d'audàcia, d'atreviment, de... són persones doncs, molt més adaptades, molt més estructurades. Bé, aquest és un model que, repeteixo, ens pot servir per encabir doncs, una bona part de les diferents tipologies de psicòpates que, hem, que hem anat veient el psicòpata que ens mesura el PCL el psicòpata eh, que descriu Cleckley eh, bé, els psicòpates eh, que han reixit o amb èxit versus els psicòpates no reixits, etc. Aquest és un model que permet eh, fer prediccions i a partir del qual doncs, es, pot fer, es pot fer recerca no? Ara bé un bon model necessita també que es comencin a desenvolupar instruments per avaluar els constructes que pretén no? I en aquest sentit, doncs, amb això encara anem coixos. Eh, hi ha un instrument, que és el Psychopathy Personality Inventory, el PPI, que dirien en anglès, de Liversley, que és un instrument prometedor, que d'alguna manera, doncs, per exemple, doncs, seria molt útil per avaluar els aspectes de desinhibició i d'audàcia, no tant els de, el de maldat. El propi Patrick eh, ha començat a fer proves amb un instrument que intenta avaluar els tres constructes, eh? Bé, o sigui que és un tema doncs, que jo crec que ens sentirem a parlar en el futur, però en qualsevol cas és un, és un model que ens permet integrar tot el que sabem fins ara, ens permet d'alguna manera posar remei a algunes de les limitacions de la recerca que que tenim fins ara i per tant doncs, que ens permet pensar eh, en el futur eh? Bé, eh, Mol breument, una espinzellada respecte a les implicacions legals de la recerca neurobiològica en psicopatia, bé, en la mesura que els estudis eh, utilitzant el PCL en poblacions eh, delinqüents ens comencen a donar dades de característiques eh, estructurals i funcionals a nivell cerebral eh, específiques en aquests individus, doncs aquí planteja eh, un problema important, no? I és el problema de eh sí que els psicòpates poden ser eh, considerats responsables dels seus actes. No pretenc endegar el debat en aquí, no pretenc de, debat en aquí, això ens portaria segurament molt de temps. No? Però en tot cas sí que apuntar que aquest és un tema que ens el trobarem i jo crec que molt aviat. De fet, ja hi ha autors que comencen a plantejar això. Eh? Comencen a plantejar això. Des de fa alguns anys eh, es comencen a haver-hi debats eh, en el, bueno, per realitzar fins a quin punt doncs eh, els psicòpates poden ser considerats responsables dels seus actes. No? Eh, per exemple, en aquest cas, aquest autor, Blair, que és un altre dels autors de referència en l'estudi de la psicopatia, diu és possible considerar que alguns episodis d'agressió reactiva ser considerats, eh, es, pot, es pugui considerar que ocorren en absència de la, de la lliure albiri, de la lliure libertat. De la lliure llibertat, no? Malgrat això, l'agressió instrumental doncs eh, no seria aquest el cas perquè sí que és premeditada i volguda no? però bueno, aquest autor apunta que potser els actes d'agressió reactiva dels psicòpates doncs, atès que tenen les estructures cerebrals eh, relacionades doncs, amb el control de l'agressió reactiva alterats, eh, danyats eh, amb un funcionament anòmal doncs, eh, apunta que millor resulta que eh, no poden ser considerats absolutament responsables dels seus actes no? aquest mateix autor doncs, també doncs, eh, també bueno, fa altres diguéssim consideracions en una revista de neuroètica en aquest mateix sentit però hi ha altres autors, és eh? dir, aquí he portat les, les diguéssim les afirmacions d'aquest autor, per altres autors, com per exemple Adrian Rein, que és un altre autor i ja hem mencionat abans de referència, que també fa aquest tipus de, de reflexió. Per tant, aquest és un tema que segurament en algun moment haurem d'abordar. Òbviament és un tema que no s'ha abordat només de la, des del punt de vista de la psicologia, s'ha abordat des del punt de vista de la, de la jurisprudència, sha d'abundar des del punt de vista doncs, de l'ètica, però és un tema en el qual, doncs, jo crec que ens hi veurem abocats en un futur no massa eh, no massa llunyà. I bé, eh, per acabar, per acabar molt ràpidament, bé, tot això que hem dit eh, ens planteja doncs, que aquest és un terreny doncs, en el que encara estem molt vius, en el que encara hi ha moltes coses per saber, tot i que hem avançat. Uh, eh, jo m'agradaria que quedés clar que sóc un gran defensor del PCL i no, tot i que aquí he presentat les meves crítiques respecte a les limitacions considero que és un instrument que s'ha d'utilitzar, que s'ha de continuar utilitzant eh? i que en el camp doncs, penitenciari i forense és d'una grandíssima utilitat però eh, a mi en tot cas també m'agradaria fer una reflexió que va una mica més enllà no? Eh, jo crec que l'estudi de les personalitats psicopàtiques ens planteja nous reptes que molt difícilment es poden superar des d'aproximacions aïllades dins de cada parcel·la de coneixement no? aquí tenim aspectes ètics, legals, etc. No? i jo crec que i no tan sols això, crec que en aquests moments es comença a ser imprescindible integrar els models macrosocials i les noves perspectives derivades de la clínica de la psicologia del desenvolupament i de la neurociència per comprendre millor i en última instància prevenir el desenvolupament d'aquest trastorn. Es ah, recordo fa un, un parell de mesos que preparant una xerrada per un altre tema vaig descobrir en una, en una revista que és l'American Journal of Sociology diguéssim que és la, una de les revistes de major índex d'impacte del sociòleg etc, un article que deia en els models macrosocials d'explicatius de, eh, de, de la delinqüència és imprescindible considerar la genètica o sí, sigui, una revista en absolut sospitosa de reduccionista, de probiologista, etc etc, hi havia un article potent, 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 que demostrava la importància de considerar aspectes genètics, eh, aspectes genètics per explicar, per una, tenir una millor comprensió de la, de la conducta antisocial i de la delinqüència. Repeteixo, una revista, la revista de més índex d'impacte, una de les que més índex d'impacte té en el camp de la sociologia. No? Bé, això ens eh, aboca doncs, a això, a la necessitat de establir ponts, d'establir eh, punts de confluència, d'establir models que ens intentin abastar totes les variables que juguen en l'explicació eh d'aquestes personalitats antisocials i psicopàtiques i bé, eh res més amb això acabaria i en tot cas doncs eh estic cobert doncs a les consideracions i preguntes que vulguin fer. Moltes gràcies.